Imatges del ponent de Mallorca des del Port d'Andratx, avui cap vespre, fixeu-vos, a diferència d'aquest dies passat, destaquem avui aquestes ennigudades, aquests nigus mitjans, nigus d'alt, que han comparegut a primeres hores del dematí cap en el ponent de l'arxipèlag. I, per exemple, en aquest indret ha estat una de les bandes on han tingut les temperatures més elevades, principalment en el cas d'Andratx, on el termòmetre ha arribat als 36 graus per mort d'aquest vent de llevant. Un vent de llevant que provocava aquest onatge i aquests piragüistes que han hagut de ser rescatats a Sillot, cap en el litoral de Manacor, per mort d'aquesta situació de xaloc, de llevant, deixant una situació marítima bastant alterada cap en aquest sector de l'arxipèlag, no només de Mallorca, sinó també d'Eivissa, de Formentera i també de l'illa de Menorca. El que dèiem, jornada avui marcada per aquest augment de núvols, progressiu, de ponent cap a llevant, amb estones de cel tapat, sí que darrere hora, a partir de mitjan cap vespre, teníem més ullades de sol i per demà tornaran els núvols, fins i tot demà, a diferència d'avui, hi podria haver qualque brusca, qualque ruixat. Ara ho repassarem. Primer de tot, repassant les fotografies que ens heu enviat. I el que dèiem, des de Solla, des del Port de Solla, podíem veure aquests altocúmuls també des de la platja de Sa Ràpita. També cap a platges de Muro, situació amb aquest petit onatge, en general no tan significatiu com a l'est de l'illa de Mallorca. En aquest cas, la imatge del llevant, que hi ha la Virgili, el litoral de Manacor, protegida del vent, situació tranquil·la, però fixeu-vos, des d'aquí a la Mora d'Anda es pot veure aquest onatge que veiem abans amb el vídeo de Sillot. Anem cap a una altra banda, en aquest cas des d'Esportitxol. Aquí destaquem aquesta mà bastant tranquil·la cap a punts de la Badia de Palma i el que dèiem, aquests núvols protagonistes durant la jornada, en aquest cas des de Llucmajor. I vam amb aquesta imatge des dels Canons cap al municipi d'Artà. Fixeu-vos, la Badia d'Alcúdia també protegida del vent de llevant i el dia acabava amb poc núvols, això sí, amb bastanta mala visibilitat. Aquesta pols en suspensió protagonista. Ara mateix fem un repàs també protagonistes en les temperatures. Començant cap en el sector de Menorca, en el castell, fixeu-vos amb aquests 28 graus, però aquests 82, aquest 82% d'humitat que fan que la temperatura de sensació en aquest indret sigui de 39 graus en aquest moment. Anem cap a una altra banda, on la temperatura és molt més elevada. Anem cap al Port de Solla, 33 graus ara mateix, però amb aquesta humitat del 25% i la temperatura de sensació és de 34 graus. Atenció, en aquest indret, aquesta pròxima nit, cap al nord de la Serra de Tramuntana. Ara després ho comentarem. I tornem cap a la Basca, cap a Santa Eulària, mateixa situació que en el llevant de Menorca, de Mallorca també, i en el cas de Formentera, amb 28 graus, però aquest 82% d'humitat i també aquesta temperatura de sensació de 39 graus. Veiem les temperatures, ja ho dèiem. Molta diferència, sobretot en el cas de Mallorca, l'illa amb major extensió, destaquem aquests 28 graus de màxima que han tingut en el sector del litoral de llevant, això sí, amb aquestes humitats tan altes, i en canvi hem arribat als 38 en Espilarí, la temperatura més alta que hem enregistrat avui a l'arxipèlag, també valors elevats, sobretot cap a punts del Reguer i del Pla de Mallorca. En el cas de Menorca també és evident, no tant com a Mallorca, però aquesta diferència de temperatura entre est i oest, on a Ciutadella s'han enfilat fins als 35 graus, i en el cas d'Eivissa i Formentera, núvols que eren més presents ja durant el dematí, feien que la temperatura màxima quedés un poc més frenada. De totes maneres, aquestes humitats eren bastant elevades. Anem a veure la previsió pel que fa al vent i també la temperatura, aquesta combinació que dèiem, que en el cas del nord de la Serra de Tramuntana, aquesta pròxima nit pot ser realment tòrrida. Aquest vent de llevant, de xaloc, després de remuntar la serra, arriba sec i rescalfat. I fixeu-vos, aquestes temperatures per a nit que poden superar els 30 graus durant la matinada. Aquesta situació pareix que no seria tan evident, però segurament tindrem mínimes bastant elevades en aquest indret i també la resta de les illes. El cel s'ha d'anar tapant, vent de llevant, cel tapat. Realment tindrem valors mínims elevats. Per demà migdia no canvia gaire la situació, tornarem a tenir aquestes màximes cap en el Reguer, de Palma, també cap en el nord de l'illa d'Eivissa i en el cas de Menorca un dia més cap en el ponent d'aquesta illa. Veiem les imatges del satèl·lit Meteosat, imatges que mostren aquest núvol que, com dèiem, sobretot afectaven
primer de tot cap a Eivissa i Formentera, ja al capvespre aquest cel més destapat. Ens fixem, però, sobretot cap a la península Ibèrica, aquest embossament d'aire fred els afecta de ple. Fixeu-vos aquestes tempestes que afectaven des d'Andalusia fins al nord de la península, deixant imatges com aquesta. Anant primer de tot cap a Toledo. Precipitacions que en el cas de la meseta arribaven a superar els 50 litres per metre quadrat, deixant imatges com aquesta, tempestes típiques d'estiu, que avui realment han estat bastant extenses. I des de la meseta anant cap a Sevilla. Espectacular aquestes imatges des d'Estepa. Precipitació acumulada en aquesta localitat que ha arribat a superar els 100 litres per metre quadrat en realment poca estona, imatges realment que es cabufen. En aquest cas també han vengut acompanyades de calabrut. Situació que no ens ha d'arribar aquí, sí que pot arribar qualsevol ruixat, però res a veure amb aquesta situació. Demà continuarem dins aquest embossament d'aire càlid, en canvi situació radicalment diferent pel que fa també a les temperatures cap a la península, i per demà passat, més o manco, continuarem amb aquestes mateixes temperatures. Per tant, de moment, continuem xerrant de calor. Previsió per demà, marcada per aquest ambient més tapat, estones de cel bastant tapat. No descartant, com dèiem, qualque ruixat, fins i tot podria venir acompanyat de tempesta. En el cas d'Eivissa, preferentment, també podria afectar de manera més testimonial a Formentera. Temperatures mínimes, ja ho dèiem, bastant elevades, de dos mínims, que la majoria d'indrets quedaran entre els 24 i 26 graus. Cap a Mallorca, també, situació demà de cel bastant tapat, amb aquesta possibilitat de qualque ruixat, fins i tot de qualque tempesta localitzada, i a partir del capvespre, però, s'aniria tranquil·litzant encara en qualque cop de vent moderat de llevant. També cap a Menorca, mateixa situació, més ullades de sol a Menorca, però sí que a partir de mitjan de matí i migdia no descartem aquestes quatre gotes, principalment cap a punts del ponent de Menorca, i també la possibilitat de rissalles en les zones més habituals d'aquesta illa, amb aquest vent que bufarà de llevant en qualque cop moderat i aquestes temperatures mínimes elevades. Per dijous s'aniran les ennigulades, quedarà qualque ennigulada tal, qualsevol cosa, situació ja de cel més destapat, temperatures que no canvien, per tant continuarem patint calor. Es notarà dijous la davallada, sobretot cap en el ponent de l'illa de Mallorca, i en canvi pujaran, sobretot cap en el llevant mallorquí, d'aquest vent de l'est afluixarà i això farà que la temperatura tingui tendència a pujar. Per demà aquesta situació marítima amb aquests vents allevantats, arribant a força 3, amb radals de maró, fins i tot encara en qualque radal de forta maró, sobretot cap a punts del sud de Mallorca. I veiem l'abans de previsió, situació de tranquil·litat, amb vista divendres, amb temperatures que no canvien, i cap de setmana, que tornarà a ser típic d'estiu, típic del mes d'agost, xerrarem de sol i d'aquestes temperatures màximes entre els 30 i 36 graus, fins i tot puntualment arribant als 37 cap a l'interior de Mallorca. Que vam, amb més fotografies, que vagi bé. If you know.